Els artistes fem coses perquè la gent les vegi, no? Perquè ens diguin que bé. És com cuinar, això. Cuinar, que també és una cosa que conec una mica, és una mica la comunicació gastronòmica. I fer fotos, escriure, tot té el mateix component, no? De treballar perquè els altres ho vegin. La fotografia, com la pintura, també és veure, no? Veure, i això és molt difícil aconsellar com has de mirar, no? Com t'has d'alimentar. Jo sempre dic que la curiositat és la mare de tot, que tinguin curiositat la gent, que els interessi tot. El cine, els cartells, la publicitat, els museus, la premsa, els diaris, llegir. Tot és un aliment, no? A veure, jo vaig a favor del que retrato. Si una persona m'encarrega un retrato, jo vaig a favor d'ella. Anar a favor d'ella què vol dir? No vol dir fer-lo guapo, no vol dir treure-li arrugues, no vol dir això. Això no ho he fet mai a la meva vida. El que he fet és intentar que aquella persona em sedueixin a mi. I quan em vampiritzen a mi, jo apreto el botó. Si jo ho aconsegueixo, crec que he fet un bon retrat. Fer un retrat és molt difícil. Cada vegada que faig un retrat, tinc por. Tinc un gran respecte. Por, respecte, a veure com em sortirà. És una confrontació entre dues persones. Un que l'ha d'agafar i l'altre que s'ha de deixar agafar. S'ha de deixar agafar i generalment tothom té una certa aversió a això. Una certa por. Tothom té un moment. Això és el que jo intento trobar, en què surt d'ell, algú hi ha amb ell que em pot a mi, que m'atrau. De vegades no vol dir bondat, això, solament, pot ser moltes coses. És difícil, però és apassionant. Porto una camareta d'aquestes que ara hi ha, jo en dic càmeres diabòliques, perquè les portes a la butxaca i això té un gran avantatge, però, a veure, no és una càmera sèria, almenys jo no la tinc, una càmera sèria. Però de vegades, mira, em va bé per això, perquè puc fer improvisar, no? Hi ha dos o tres persones que els he retratat, difícils de retratar, no dic noms, i que finalment ho he aconseguit un dia que no esperaven fotografies retres la càmera i com aquell carrer, pam. Això és un avantatge enorme, no? Ara, anar amb càmeres importants com aneu vosaltres, no hi vaig. I després tinc una espècie de sentit de culpa de no fer-ho. Em sento incorrecte com a fotògraf, totalment incorrecte. Vaig ser un estudiant pèssim i normalment només m'interessava les imatges, m'interessava, anava a veure exposicions. Això sempre m'havia cridat molt, no? I jo crec que la fotografia em va salvant a mi, no? Perquè em vaig aficionar molt també al laboratori i realment tirar còpies era i és. És molt excitant i és una cosa que... Bueno, és molt fàcil d'entendre que no hi ha cap artista que tingui aquesta sort, diguem-ne, no? Aquesta possibilitat de veure el que fas en un moment determinat com s'està acabant de realitzar, no? Del blanc, del res, et va pujant. És un moment fantàstic. Jo feia crits a casa meva. Oh! Una cosa. Ara fa molt temps que no estic tirant còpies, però no dic que no ho tornaré a fer, perquè és apassionant. Però esclar, amb el digital l'estiro amb la impressora, no? No faig crits, però déu-n'hi-do. Jo vaig tenir una gran sort que vaig conèixer el grup del Dau al Set, que em van ajudar molt i em van fer veure una colla de coses i em van canviar altres maneres de veure coses.
y em va anar molt bé. I abans vaig fer una exposició a una galeria que hi havia abans, que era la més important de Barcelona, les galeries laietanes, desaparegudes. I quan es va aquesta exposició, es va acabar, pues bueno, què? No hi havia fotografies de premsa, havies de ser ficar-t'hi, i llavors la premsa era molt dinyonya, és poc. No podies fer una denúncia de res, no podies ficar-te allà res que... la inauguració d'un pont, les autoritats tallant la cinta. I llavors un dia vaig decidir, bueno, que creia en el que feia, i vaig anar a una agència de publicitat, que en aquell moment era potser la més important de Barcelona, que es deia Pentàgono, i coneixia el director creatiu, Marçal Moliner, que li vaig dir que sí, que em agradaria provar de fer alguna cosa per ells. I em va donar una prova a fer i em va sortir molt bé. I a partir d'aquest moment la vida em va canviar. No, mai em posaré contra la publicitat ni renegaré d'aquella època, al revés. Va ser apassionant. A mi m'hauria agradat molt fer documentals per la televisió, però no hi havia manera. Pagaven a pes. Si en canvi la publicitat feies un spot, i el veies a televisió. Però no he comptat, però més de 1.000 segur. Més de 1.000 segur. Muy bien. Para, ya. Corten. Me llamo Leopoldo Pomés. Desde los 15 años tengo una cámara en las manos. Soy un apasionado de mirar. Y la imagen es algo que en mí es una obsesión. A part, que a mi vaig guanyar la vida molt bé, no? Ara vaig treballar molt, però era apassionant. Et havies d'inventar tot, Vaig fer un pla una vegada de passar entre les cames de les noies, de les burbujes, que també ens vam inventar nosaltres. Estaven totes, les vaig posar totes en fila, amb les cames obertes, i llavors jo volia passar per sota per agafar les cames i les siluetes. Però això, l'única manera era, no hi havia travelling que pogués passar. Em vaig amb una manta a terra, un terra de llis, i jo sobre la manta lligat, i abans per l'altra banda de les noies m'estiraven, no? La càmera a la mà, i això era molt divertit. Després veure-ho, no? Vol dir que allò a la tumba posaran, aquí està el senyor de les burbujes, descanse doradamente. Estaría bien. Llegamos a todas partes, incluso a la luna. Suposo que tothom deu tenir una mica això. A tothom li agrada menjar, no? Suposo. I jo, pues, potser, no crec que m'agradi més que tothom, però, bueno, vaig tenir unes certes influències que també m'han ajudat molt. A casa meva érem una gent de classe mitja, però es menjava molt bé, el meu pare era molt detallista, el meu pare és una persona que m'ha influenciat molt. I donava molt valor a les petites coses ben fetes, no? El trobar un oli determinat, un pa determinat, coure les coses d'una manera o d'una altra, tot això a casa meva es vivia molt, no? Sempre hi havia, al redor de la cuina hi havia, no diré una mística, però sí que hi havia una espècie d'entrega i de cuidado molt reverencial, quasi, no? Suposo que això m'ha influenciat. I després, el fet-me més grandet, doncs, bueno, havia anat a restaurants amb amics, i amb el primer que vam fer, que va ser el Flash, doncs va ser producte d'un amic meu, arquitecte, Alfonso Milà, que viatjàvem, amb les dones viatjàvem molt, no? I havíem dit, si un dia, ostres, hauríem de muntar alguna cosa, un restaurant, que es mengés com a nosaltres ens agradaria. I, bueno, un dia vaig tenir la idea de les truites, sempre pensant, d'anar a favor de la persona que venia a menjar a casa teva. Allò que he dit abans de la comunicació en directe, no? Perquè fas alguna cosa i a algú li agrada. I el dia que vaig veure que el Flash estava ple, no hi havia cap amic meu, tot era ple de gent que no coneixia. Ostres, entens? D'aquí em ve tot, no?